Com a recomanació, una exposició que no us podeu perdre, la del fotògraf japonès Masao Yamamoto. És la primera vegada que podem veure exposada la seva obra al nostre país i per això a la Galeria Valid Foto n'han volgut fer una mostra ben representativa. 170 fotografies d'un artista excepcional. L'estètica d'aquest fotògraf és una estètica que està molt basada en la filosofia zen i en el budisme, i és un punt de vista que és molt diferent del punt de vista que tenim aquí a Occident, no? És un tipus de fotografia que s'apropa molt a aquest tipus de moments que nosaltres tenim cada dia però que passen desapercebuts. És una fotografia molt intimista que dona un valor especial al que està gastat, al que està inacabat. I és que per a Yamamoto la fotografia té valor no només per la imatge que ens ofereix, també com a objecte, un objecte per damunt del qual també hi passa el temps. Pel que fa a la seva narrativa, Yamamoto basa la seva obra en tres conceptes. Ku, que és el buit. Kawa, que és el riu, el que flueix. I Nakazora, l'espai entre la terra i el cel. Tot això es tradueix en una manera molt poètica i peculiar de captar petits moments. És, diguéssim, una constant. O sigui, és allò que quan va estar aquí a Barcelona ho vam veure com treballava, el vam portar per al Parc de Montjuïc i veia doncs, una branca, un arbre, es quedava com fascinat davant d'aquest objecte i feia una foto. No sé si alguna d'aquestes les acabarà incorporant al seu treball, però sobretot sap mirar i, a més, sap capturar el moment precís. La de Masao Yamamoto és una exposició única, una primícia al nostre país que els amants de la fotografia, però també els que no en sou tan entesos, no us podeu perdre.